No m'agrada començar aquesta història per aquí, però no sé fer-ho de cap altra manera. No l'he explicat mai a ningú, aquesta història. Saps aquella frase que diu que tenir fills no et converteix en pare, de la mateixa manera que tenir un piano no et converteix en un pianista? Doncs jo, durant molts anys, em vaig sentir com un piano. Però aquell dia no, aquell dia era diferent. Tornava dels Estats Units, on hi vivia i treballava en un famós bufet d'advocats allà a Chicago. Tornava perquè els meus pares... No els agradava que els digués pare o mare. No, ells preferien que els digués pel nom. Tornava perquè en Salvador i la Sofia celebraven els 25 anys del seu karaoke. Tampoc els agradava que digués karaoke. Per ells era un nom massa vulgar. Sí. Com li deien? Ah, sí, era un espai de realització musical. El Moixiganga, 25 anys. Per ells era un dia molt important, però per mi també ho era. Feia uns mesos que en aquest famós bufet d'advocats on treballava havia conegut a la Nora i anàvem a casar-nos. No ho sabies, això, És igual, més endavant ja et parlaré, ja te'n parlaré de la Nora. El cas és que jo aprofitaria la festa per donar-los la gran notícia. Salvador, Sofia, el vostre fill es casa! Però... no sé si va ser el vol que a mi em fa pànic volar. O una estranya sensació. Però quan vaig posar el primer peu a terra de l'aeroport de Barcelona vaig tenir com una mala estrogança. I quan vaig arribar a la festa... Benvinguts a la celebració del 25 anys del Moixiganga! Amics, esteu a punt? Sí! El compromís que trepa cada dia, com si el tingués a la gent del moment d'ara fort. Moixiganga, Moixiganga. Tarifa Planet, per pujar i pel groc groc. Moixiganga, Moixiganga. Es diu bé amb la norma, molt natural, senzilla i molt radical. Poden perdonar. I els dies més banals. La vida està damunt just per fer una festa. Les hem vist passar de prop i pels amics que ja no hi són. Adquirim el compromís de celebrar amb obstinació que al final podria ser tocat. Que al final podria ser tocat. Ei, hola, com esteu? Ui, ara no. Acabem de la cançó i anem a sentir l'amor. No és la rebuda que esperes després de 4 anys. Calla, calla. Ara ve un solo. Va, escolta, mira. Antes promís de pensar un dia fer-nos totes. Retiro que és possible. Yeah. Aquesta frase és Moixiganga, Moixiganga. que fet cap en compromís amb temps que fa 2 dies que vaig sortir de casa i vaig 3 avions. Desde l'alba de fort. Moixiganga, Moixiganga. El compromís és ferm i molt estricte. No es permeten dubtes ni relaxació. Vés a flipar igual que jo. Moixiganga, Moixiganga. Per dir-vos que I ara ben prop que és per morir. damunt el guant i vull casar. Esperar. Que si no hi ha demà. La vida és de damunt just per fer una festa. Les hem vist passar de prop i pels amics que ja no hi són. Adquirim el compromís de celebrar amb obstinació que al final podria ser tocat. Que al final podria, que al final podria, que al final
Silenci. I crits. Gent corrents amunt i avall. Algú va trucar una ambulància. Hi ha parts que no recordo. Fragments que s'han quedat en blanc de la memòria. No sé mai per on començar les històries. Potser ho hauria de resumir tot en un. Ningú et preparat per un cop tan fort. Ningú et preparat per un cop tan baix. Ets el fill d'en Salvador i la Sofia? Sí, Els teus pares han patit un accident. però... estan bé, oi? Hem fet tot el possible per reanimar-los. Em sap greu perquè ningú et preparat per un cop tan fort. Ningú et preparat per un cop tan baix. Perquè tu pots fer plans, però la vida té uns altres. Jo no m'ho va dir ben clar. Què? Jo estava sempre al parc aquell desembre del 80, quan un boig va coronar. Com? Ningú et preparat per un cop tan fort. Ningú et preparat per un cop tan baix. De festa jo n'he vist dos amics com aquesta. Segur. Era un dia molt bonic. Això era... Però mira, sap que aquí potser no hi ha millor manera. Riure i cantar abans de morir. Problemes de molts Ningú et pares. preparat per un cop tan fort. Ningú et preparat per un cop tan baix. Ningú et preparat. I la gent va amunt i avall i a fora tot està tan vist. I no saps com començar i de sobte t'has tornat petit. Aran, ni ens coneixem, però Ara, no tinc paraules. Ara no puc marxar sense qualsevol cosa que necessitis vine a trobar-me al port. La veu, Aran. Vaig perdre la veu i no podia treballar. Diu una, que les avis vas a la flor. Jo, que em dedico a doblar pel·lícules i no podia treballar. Jo tinc un malet atracant i sempre tinc un camarot buit. Va ser la teua mare que em va ajudar a recuperar la veu. Calma, has de tenir molta calma. Per això, aquí tens una amiga per sempre i pel que necessites. Però... qui sou? Amics dels teus pares. La capacitat dels meus pares per fer amics era increïble. I la gent va amunt i avall i a fora tot està tan vist. I no saps com començar. I no saps com començar I la gent va amunt i avall i de sobte t'has tornat petit. Jo ja vaig viure una situació semblant. Semblant això. Sí, quan va passar tot allò de l'arxiduc Francesc Ferran d'Àustria a Sarajevo. Què? Havia de ser una celebració també, però va acabar fatal, perquè Àustria li va donar un ultimàtum a Sèrbia. Sèrbia no ho va acceptar. Uns van declarar la guerra, van aparèixer els alemanys i pum, Primera Guerra Mundial. Però no vull acabar l'arc. Visca 3 parades de res. Si vols qualsevol cosa, per anar a dormir a casa. Moltes gràcies. Però prefereixo estar sol. Ningú et preparat per un cop tan fort. Ningú et preparat per un cop tan baix.
Eren les 3 o les 4 de la matinada i jo necessitava parlar amb la Nora. És veritat que no te n'havia parlat mai. La Nora... Mira, perquè et facis a la idea de lo que era la Nora, ella va guanyar un judici, i no un judici dels petits, no, un judici dels grossos. Va obligar el govern dels Estats Units a reduir les seves emissions de CO2. Era una dona forta, valenta, tenia una empenta i una determinació. I mentre jo parlava amb metges, dobladors de cines i mariners, ella va trucar-me. Nora? Soc jo! Nora? Saps què? Soc jo! Ets la Nora, no? Clar que sí, Aran. No sabia com explicar-li, estava eufòrica. Ara estem a punt d'aconseguir-ho. Uau. Hauries d'haver vist la cara dels altres advocats. Ja. Saben que tenen les de perdre. La premsa diu que crearà jurisprudència amb el govern dels Estats Units. No tu saps què significa això, Aran? Però no que ens passada. preocupa. No, Perquè clar. si ens precipitem, després Ja. venen disgustos i aquesta gent és capaç de tot, Aran. Sí, ja, però... Aquesta setmana serà determinant. Nora. Perquè després, quan Nora. el jurat dicti sentència, hi Nora, haurà un Nora, Nora! Què? Ai, Aran, és que estic tan emocionada. M'agradaria tant que fossis aquí. Ja, a mi també, però... No? Vaig fer un segon de pausa. Aran, vols dir-me alguna cosa? El meu cap em deia, digue-li, collons! Sí, que jo també me n'alegro molt per tu. Era el seu moment i no tenia cap dret a esgarrar-li. I els has explicat als teus pares? Sí, els he explicat. I com s'ho han pres? Bé, s'ho han pres bé. Vols dir que els has vist contents? Contents. Els he vist d'una manera que no m'hauria imaginat mai. I atenció, perquè la frase que ve a continuació fa molta pena. Nora, ara el més important és el teu judici. Gràcies, ets el millor, Aran. No, Nora, tu sí que ets la millor. Ja ho sé. Soc jo, la tan màgic tot tot. Soc jo, l'advocada que vol canviar el món. Soc jo, el tsunami que pot amb tot. Jo sóc la millor. Nora. I pensar que fins fa molt poc al bufet tothom em deia Nora, no pensis que el temps amb això. Nora, van al que volen, són invencibles. que és el govern dels Estats Units. Que per això mateix que tenen els millors. Però nosaltres tenim raó. Nora, al món ja no hi ha revolució. Nora, però l'existament t'ho complica. Sort que m'has avisat abans de dir-ho. No siguis pica, La guarda. Més gran i ara de cop. Tot podem conèixer més gran i ara de cop veig que vull anar molt més enllà. Nora. Quan vaig entrar a casa, vaig tenir la sensació de fer un viatge en el temps. Com si de cop i volta tornés a trepitjar uns dies i uns jocs impossibles. Tot m'era inhòspit. I això que una part de mi va créixer en aquest espai. Els meus dits, els meus braços, les meves cames, el meu cos, que dels 12 als 18 anys s'estiraven i obligaven a renovar l'armari cada 2x3, van créixer en aquest lloc. Una altra part de mi va créixer en un altre lloc, en un altre espai, en un lloc indefinit. I aquest és l'Aran que jo recordo. L'Aran que va créixer en tot l'espai que hi ha entre el que jo vaig necessitar i el que els meus pares em van donar. Tot l'espai que hi ha entre et felicito i ho podries fer millor. Entre dir el que vulguis o que et donin un guió. Dins aquest espai potser hi sóc jo. Tot l'espai que hi ha entre t'enyorava i què carai hi fas per aquí. Entre va no ploris i fill meu, ja t'ho vaig dir. Tot aquest espai té a veure amb mi. Jo tenia un somni, era un somni 1000 vegades repetit de matinada, tot de nen sincronitzat.
sincronitzats, sortir del llit, cremar la casa, córrer fins al bosc, oblidar-ho i començar de nou, ben sol. L'espai que hi ha no dec ser pas l'únic que va créixer deambulant per un decalatge invisible de tan gran. Dins aquest espai potser hi som tants. Jo tenia un somni, era un somni mil vegades repetit de matinada, tot de nens sincronitzats, sortir del llit, cremar la casa, córrer fins al bosc, oblidar-ho i començar de nou. jo tenia un somni, era un somni mil vegades repetit de matinada, tot de nens sincronitzats, sortir del llit, Cremar la casa, córrer fins al bosc, oblidar-ho i començar de nou. ben sol. Que al final podria fer trucar. Que al final podria fer trucar. Hola? Que hi ha algú? Ai, allà! Tu també? Jo també què? Quin final de festa més apoteòsic, eh? Ho hem deixat ben amunt, Sofia? Amunt, amunt, amunt! Home, no sé. Que no t'ho ha semblat apoteòsic, això? Això és un somni, no? No, No. no és un somni. Bueno, calla, calla, que potser sí que ho és. Què vols dir? Doncs que encara no sabem com funciona això i potser l'única manera d'arribar a contactar amb ell és a través dels somnis. Para. Això no és veritat, oi? A veure, tu has vist Ghost, la pel·lícula? Que si he vist Ghost, la pel·lícula? Sí. Doncs, per dir-ho d'alguna manera, la teva mare seria la Whoopi Goldberg. No! La Whoopi Goldberg no era pas morta. Parlava amb els morts. Té raó. Sí? Ai, Doncs tu series la Whoopi Goldberg. jo? Això sí. Estic notant una mica de racisme. Què dius, racisme? A veure si ens haurem de posar les ulleres racialitzades. Salvador, què Mira, a mi collons estàs m'agrada que dient? digui, saps que podria ser la Whoopi Que és perquè Goldberg? és negre. Que no ho estic dient perquè sigui negre. Sister Act? Ha estat un comentari I Sister Act 2? molt desafortunat. Que ho estic dient perquè vosaltres no esteu... Ja és una No altra estem cosa, què? eh? Vosaltres esteu... Què? Digue-ho. Morts! No? Completament. De Ja. tot. Però tu ens veus? Sí, clar que us veig. Mira, al principi pensava que no, però es veu que sí. I què heu vingut a fer aquí? Ah, heu vingut a acomiadar-vos? D'aquí. De mi. Miraran, nosaltres estàvem a la celebració dels 25 anys del Moixiganga, saps? En el millor moment, però dándolo todo, nen, allà. Moixiganga, Moixiganga. I no sé què ha passat, que s'ha tornat tot fosc. És que és curiós això d'estar mort. Sí. Ah, sí? Per què? Perquè està ple de funcionaris. Funcionaris. No, però molts funcionaris. No sabria com explicar-ho, saps? Però molts. Si hi ha tants funcionaris allà on sou, sabeu on sou? A l'infern! Ah, no. A l'infern. No. Miraran, Què? és que al principi no ens n'hem adonat, saps? I de cop, quan s'ha tornat tot fosc, era com si els nostres cossos s'enlairessin més enllà dels nostres cossos. Entens? Així com un viatge astral. Total.
Com uns bolets al·lucinògens, però en real. Nosaltres veiem a tothom i ho sentíem tot. Llavors, quan de sobte un gran forat negre era com si ens engolís. I li he dit, Salvador, que em passa alguna de molt grossa. Llavors, quan hem entrat en aquell forat immens, cada vegada més gran, Bueno, però no sé. saps què? Què? No res. Bueno, ho estem explicant bé o no, això? Sí! No! A veure, escolta, ens han fet entrar en una habitació blanca i ens han dit, bueno, un munt de normes. Però moltes, però una quantitat, moltes. Jo la majoria ja ni me'n recordo. Total, Aran, que això d'estar mort és molt avorrit. Ah, sí? Però tu estàs bé, oi? Bé, us acabeu de morir, com vols que estigui? Però, Aran, Què fas? jo trobo que fas molt mala cara. Sí, és que sembles més mort tu que nosaltres. Gràcies, mamà. Poca sort que m'ha dit mamà. I doncs, I doncs, què? això que ens havies dit és veritat. El què? Que et cases, Aran. Ah, sí. Tot. Amb qui? Amb la Nora. Qui és la Nora? La Nora és una companya de feina, eh? Si tot hagués anat d'una altra manera, en lloc de moixiganga, l'hauríeu conegut. Ja. És intel·ligent. Molt. Bona noia. Moltíssim. Sí. És guapa. I tant, una passada. Doncs no fa per tu. Què vols dir? No fa per tu, perquè tu estàs petit. I si és una dona segura de si mateixa i amb les coses clares, tu t'hi hauràs d'adaptar. Exacte. Pues això. Ara, em fa, però una pena no poder vindre al teu casament. Ah, sí? Ja estava pensant en el vestit. Ja. Bueno, què més ens volies explicar? Què vols dir? Home, no sé. Si som aquí deu ser per alguna cosa, no? No, és que crec que no hi sou. No. Crec que no he dormit en tota la nit i que no hi sou. Com que no? Doncs que no, que ho somiu. No fotis. O que sou com un record. No sé. Calla. Que potser som els fantasmes del passat. No. Que no, que això és el desembre. No. Ara. Hem vingut a solucionar un trauma teu. Això Un potser trauma sí. meu. Perdona, si tinc traumes és per culpa vostra, eh? Miraran, els Què? traumes, fill meu, un se'ls crea un sol. Posa la gorra. Posa un braç. Ai, però per què? Va, tira. Aquesta gent no té tota la tarda. Va, Però a veure, va. què estàs fent, Sofia? Ara veuràs. Aran, és que sempre has tingut una necessitat de nosaltres. Però fill meu. deixa'm És que... estar, home! Has-te per vestir-te, Aran, has-te per vestir-te. Tira, vés amb el teu pare, que ara es veu que recordarem coses. Va, vine. On? Acompanya'm. Va, afanya't que farem tard. A veure, on em vols portar, No Salvador? facis tantes preguntes i anem per feina. Però... No, escolta, tot això ho fas per tu, eh? Per mi? Home, Salvador, mira. Que fa molts anys això, que aquí tenia 14 anys només. què dius? Salvador, que no vull tornar en aquest record, home! Que no, que és ridícul i em moriré de vergonya! La veritat mai és ridícula. Tu ara estàs petit, no veus les coses amb claredat. Però el dolor educa, fes-me cas. Hòstia, Aran, sisplau, eh? Ai, Salvador! Sisplau. Quan la Sònia va obrir la porta, crec que va sentir més llàstima de la que ja feia. Hola, Glòria. Sònia! Sònia, què tal? Mira, no ens hem presentat, però jo sóc el pare de l'Aran. Què tal? Hola. Passa alguna cosa? No, què cony vols que passi? Si només som jo i el meu pare, qui encara no t'he presentat mai a la porta de casa teva i agafadets de la mà. Tot molt normal. Doncs mira, ara que dius, sí que passa, Glòria. Sònia, sí que passa. El meu fill no està bé. Ara què passa? No sé, que estaves amb una I cabra. saps, estem molt amoïnats per ell. Estem perquè la vostra ruptura amorosa, per dir-ho d'alguna manera, no us l'esperàvem a casa. Vosaltres, dins les vostres possibilitats, us enteníeu, no? Et puc fer una pregunta? Per què l'has deixat? A res se m'acudeixen dos motius. No, tranquil·la, estem en confiança, eh? Que és perquè és massa intransigent. No.
Salvador, va, no sé, cap a casa. Sí, ho estem solucionant. Solucionant, Espera, sí. que és perquè massa invasiu. No respectava la intimitat. Què és això? Esclar, mira, faig tantes preguntes perquè volem que l'Aran millori. És molt important per la seva mare i per mi tenir aquest feedback. O és que potser l'Aran no et satisfà? Aquí rau l'esquerda. Però què vol dir tot això? Espera, que encara n'hi ha més. Evidentment, quan parlo de satisfacció no parlo a nivell sexual. Però què dius? Salvador, què dius? Espera. Sí, a nivell general, a grosso modo, pros, contres... Espera, que potser t'ha tirat enrere el seu físic. És això. A veure, esteu en una edat que esteu construint la vostra identitat a través dels desigs dels altres. Que és perquè el trobes massa lleig per tu. He conegut un altre noi. Què? A veure... Home, un altre noi? Sí, un altre noi, molt bé, molt maco. No passa res, un altre noi, Glòria. Sònia, un altre noi. Bueno. No vull parlar més. Parlant, les coses es solucionen. Salvador, va, marxem ja, perquè tu un altre noi. Espera, que li he de fer una altra pregunta. Però per què més vols? És molt important. Com és aquest altre noi? És guapo? Normal. Vist de prop ningú és normal. Sònia. És més guapo? És més guapo? Sí, és més guapo, sí, i em fa riure, i li agrada l'esport, i em porta al cinema, i m'ha regalat un llibre de Miquel. M'ha regalat un llibre de Miquel. I és la bomba, o sigui, m'encanta. Sí, diu que vol anar en bicicleta i que vol anar a fer la volta al món. Tot el que em va dir la Sònia aquell dia se'm va quedar gravat en foc al cervell. I tornant cap a casa, en Salvador em va dir: no pateixis, no et preocupis, que d'aquestes en tindràs moltes més a la vida. Que havia de ser fort i que només els que estimen són forts. Si en Salvador t'ha semblat normal, espera conèixer a la Sofia. Aran, el sopar és a taula. Ja va! Què feies? Com? Res, jo no feia res. Ja. Estaves... No estava. Ja, no estaves. Estava. Estaves o no estaves, Aran? Estava, però no estava. Aran, No, s'ho miraré igualment. que no. Va, treu Que no. Treu mans. Que no. Va, treu. Ai. Ai, quina gràcia. Escolta, sembla que al final la pubertat ha fet l'entrada triomfal. Quina entrada triomfal. Ai, Aran, deixa'm que t'ajudi. Què dius? Va, mira, posa. Que deixa'm parlar sense dir res, quasi, va. Què fas? Ja estàs a punt. Perquè hem tingut la conversa. El que estaves fent és molt normal. Quan tenen 14 anys i ets que penses el teu cos ja ha patit hormones que de cop tenen gana. Per poder domar-les l'única manera de saber tocar per sort a internet. De pàgines amb tot ben indexat. Gravacions de vídeos amb finalitats Show me what the cunilingus, what the blowjob, what the cool shot. Show me what the cunilingus, what the blowjob, what the cool shot. Show me what the cunilingus, what the blowjob, what the cool shot. de la curiositat. Sisplau. De la curiositat. Mama, estàs fent el pena. Adri, que veig que vas parlar-me sense algun. Per favor, mama, que estem fent un treball per l'institut. Para de fer... Ja saps que dic que no mires que estic amb la superior. Va, entrem en matèria. On vas anar a buscar-ho, filtrar per categoria. Teu funcionament intuïtiu que permet moure amb grans facilitats per sort a internet. La meva desig per cada facilitat. Va per el que vulguis, em diràs jo sé començar. Ni de conya, ni de Déu, ni d'aquests els tu, mare. A tots el teu pare i el mirem sovint. Per què màgic? Vols callar, sisplau? Ara, tothom té la curiositat. Show me what the cunilingus, what the blowjob, what the cool shot. De la Show me what the cunilingus, what the blowjob, what the cool shot. curiositat. Show me what the
té moltes oportunitats. Gent audaç i pionera, cobren dia i fan drecera de plaers lleugerament sobreactuats. Però els perdonem, perquè no fos, ells també ho fan pel bé de tots, de tots. Som igual de conilingos, con la blusa, con la cucha, Evoluciona para con la blusa, con la cucha, con la cucha, evoluciona para Ara ja coneixes una mica més en Salvador i la Sofia. Molt normals ells, Sí. Ai. Tan normals eren que es van casar a una platja d'una illa deserta a l'altra punta del món. Uepa! Que me la carrego. I van prometre que no hi tornarien mai més, I així ho van complir. Ells, a Barcelona, no sortien gaire de casa. No. Els agradava llegir, cantar. Bueno, cantar, què t'haig de dir? Si es van comprar un karaoke i tot. El Moixiganga. Ai, eren tan raros els meus pares. Els hauries d'haver conegut. De fet, a vegades els mirava les fotografies, com aquesta. I aquí no feia ni un any que s'havien conegut, I sempre estaven somrient, en canvi a casa no somreien gaire. De fet, els mirava i deia, però qui sou? No els reconeixia. De fet, ara que hi penso, no sé ben bé com es van conèixer. Sí que és veritat que la mare, a vegades per casa, un dia vaig sentir que deia que un dia en una de les seves conferències com alguns dels nostres companys psicòlegs han explicat en ponències anteriors, això de l'enamorament no és una obra de construcció, no és fruit de l'aprenentatge. Saben, mirin, ells s'equivoquen en alguns termes. Mirin, fixin, sisplau, amb l'oxitocina i la vasopresina són algunes de les hormones més estretament lligades a l'amor. Aquestes són segregades per l'hipotàlam i les allibera la glàndula pituïtària. Per tant, això demostra que no és una construcció social, no és fruit de l'aprenentatge. És un procés químic ridícul, com qualsevol altre. Gràcies. Perdona. Digue'm. Després de la conferència, en el típic sopar de cluent del pare s'hi va acostar i li va dir: Molt interessant això que acabes d'explicar. T'ho ha semblat? Sí, molt. Típic del pare ensabonar-te per després. Molt interessant perquè no té ni cas, veus? Hauria pagat molts diners per veure aquesta escena. Per l'actitud impertinent, per menys tenir la meva feina, puc parlar un transcendent. Crec que podria obviar-te. Per anar opinant sense saber, per creure que ets tota una experta i vendre fum a tort i a dret. Crec que podria obviar-te. Podria obviar-te, crec que podria obviar-te tant. Crec que podria obviar-te, crec que podria obviar-te tant. Vull dir que no hi estic gens d'acord, però només és una opinió, clar. Sí, una opinió bastant vulgar, per cert. Reduir l'experiència com l'enamorament a un procés purament químic és allò més agosarat. Agosarat és la teva paraula. No, millor encara, arrogant. Sí, Clara, i ara ve el moment on tu, home desconegut que deus ser també psicòleg, m'explicaràs una dona contractada per fer la ponència que és enamorar-se, oi? Perquè ets
i a prop les que ha timat per la parpella que em tremola per un dubte irracional. Crec que podria odiar-te tant. Podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. No tinc cap interès en explicar-te què és això de l'amor. No, clar que no, cap ni un. Tinc la glàndula pituïtària atrofiada. Tu deus ser d'aquests que creu que això de l'enamorament és un procés de la que es construeix, de l'experiència. No ho crec, ho sé. La majoria d'estudis seriosos ho demostren. Quins? Els del segle XIX? Potser ve d'on has sortit, tu. Digues. Perquè els batecs exorbitats. Crec que podria odiar-te, Per sentir a prop les que ha timat. crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Per cert, no ens hem presentat, em dic Sofia. Salva'm! I crec que podria odiar-te. Jo també, Però moltíssim. profundament. I per sempre. I més enllà de tot, I de les idees. i de les teories, I de la necessitat d'entendre el món. crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Odiem-nos? Sí, però abans has de saber una cosa. Pots fer que t'odiï encara més? Mira, crec que puc intentar-ho. Va, digues. És que semblarà estrany que no digués ni ara, quan encara no sabem si tu i jo... Què? Tu i jo què? Que és que jo no... No què, Sofia, digue'm? Que jo no vull tenir fills. Jo tampoc. Clar, portar un fill al món és un acte... D'egoisme. Sí, és condemnar-lo al buit, al vertigen. És... Totalment narcisista. és... Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te. Crec que podria estimar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. L'última frase que em va dir el Salvador va ser l'hem assajada molt. La Sofia, parlem després, Aran. Qui es pot morir i que aquestes siguin les seves últimes paraules? Per què no tenien guardada alguna cosa, no sé, amb més significància, amb alguna cosa com... Aran, t'estimem molt, fill. Aran, sempre estarem amb tu. Aran, no et preocupis. Passi el que passi. Atenció, sisplau. Avís per als passatgers amb destinació Nova Zelanda. Guaraní. Preguem embarquin per la posta 69. Gràcies. I ara on som? Si això és un somni, em vull despertejar. Aran, has de ser fort. Gràcies. Aquesta va ser la penúltima vegada que els vaig tenir al davant. És que se't veu tan convençut. 4 anys abans de l'accident. Clar, és clar que estic convençut. Serà només una temporada i estaré bé. No, no has entès la Sofia. El que la teva mare vol dir és que... Has d'aprendre a assumir el fracàs. als Estats Units està ple de depredadors. Sí, i només hi triomfen els millors. Bé, disparen a les escoles i triomfen els millors. No és una escola, vaig estudiar un màster. Que m'apassiona aquesta feina. Doncs que no t'apassioni tant. Aran, assumir les pròpies limitacions és una gran virtut, saps? I tu... I jo què? Doncs que tu... Mira,
m'estalvio tot aquest tros perquè no vegis com els meus pares tenien el rècord Guinness en desil·lusionar el seu fill. Ho portes tot? Sí? Us trobaré a faltar, evidentment. Però molt, Evidentment. Ja. Podrem fer skites cada dia? No? Cada dia? Sí, cada dia. No? Encara que sigui una miqueta, em trobareu a faltar? Ai, va, nena. Aquella mirada, aquells 2 segons... Ai, Laia, et trobarem molt a faltar. No sé si podré suportar-ho. No t'has deixat res, Que no, mama, de veritat, no pateixis. Ai, clar que pateixo. No t'ho vols repensar. No. Mira, només em queda facturar la maleta i ja ho tindríem. Però si serà una experiència única. Sí, però és que ningú t'obliga a anar-hi, Laia. Ai, mama, que pesada. Bueno, escolta'm, però farem esquipes d'aquests cada dia, Ui, bueno, no ho sé, anirem veient, vale? Ostres, és que Nova Zelanda és el lloc més allunyat del món. Què hi faràs allà tota sola? Ser feliç. Ui, que no ets feliç a casa Que amb mi. sí, però ara he de créixer. Ai, Ai, espera. què dius? Últim avís per als passatgers amb destinació Nova Zelanda. Ai, que sí. Preguem embarquin per la porta 69. Allà. Vale, va. Vinga, t'estimo, filla. Sí, Escolta'm, també. truca'm. Vale, Truca'm vale. cada dia, t'estimo. La meva nena. Totes les famílies s'assemblen? Què? Que dic, que si em trobareu a faltar. Ah, no sé, això la teva mare. Què diu que si et trobaràs a faltar? El sí es pagava 1.000 euros per euro apostat. Escolta una cosa. Què? Tu estàs segur que aquesta és la terminal? És l'única que hi ha. Ah, doncs així sí que és aquesta. Sí. I ara, quan em desperti i tots aquests records marxaran i... Marxareu vosaltres també? Desapareixereu? No ho sé, Aran, això és el que hem entès. Bueno, serà com un gran recopilatori. Sí, the greatest hits. Els millors moments. Oh, però per què? Doncs no ho sé, potser perquè és l'única manera que ens han deixat perquè ens acomiadéssim. Ah, ja. Va, fill, que ja ho tens, això. Segons el micro, connecta 1, 7, Pensava 9, que no podia haver res pitjor que se't morissin els pares i no veure'ls mai més. Però... després d'aquella nit, suant dins el llit amb fantasmes del passat i amb records que se'm barrejaven, vaig comprendre que no, que el pitjor estava per venir. I justament l'endemà al matí va aparèixer un munt de gent amb ganes de fer negoci. Una herèria pou, benvingut, i no es pot voldrà. M'és igual. Ui, això no lluirà. Aquestes fan de pobre. Permeti'm una recomanació perquè vostè no entén que és una decisió de pes. No val la pena ni morir-se per posar 4 floretes de no res. Que jo he vist morir molts pares, però suposo per vostè és el primer cop. Com ho has sabut? Compri aquestes que se sentirà millor. No! Viva el Carmelet, hem comprovat els productes que els teus pares tenien amb nosaltres. Pot inversió. Que ara té pèrdues, Pla d'estalvi. sense cap aportació. Després ens queda la hipoteca d'un local musical. Amb l'interès al 10%. No és un tant per ser molt alt? Entra dintre de normal. Hi ha algú més a part de deutes? Diners pel funeral. No! Del menjador en farem 2 habitacions. Aquí una amb la duiana per feina, 2 lliteres de 3. Els de la paguen suplements, 50 euros més al mes. I tampoc no cal diners que poso un quadre de l'Ikea, Skyline, a New York City o París a Torre Eiffel. Que vos més aigua calenta però monedas. Quieres usar, dejen muchas usar a cagar. Això funciona així des de fa molt de temps, d'ençà que sóc aquí. Això funciona així, tampoc puc fer-hi res, tampoc depèn de mi. Soc aquí per ajudar-los. Miri, els més baratos són tan lletjos. Mínima inversió i ens encarreguem de tot. Que té un pis a Chicago. El dilluns aquí a les 9. Tenis on the road, ve directe de Moscou. Tot seria d'avantatges si domicili és el sou. Som petits taresos però superbons nois. D'acord, 5.000 euros, però tens un Rolls Royce. Que només
demano temps i un punt de comprensió Vols factura? per pensar què dic, què vull, què faig, qui soc. És el que m'he triat jo. Pot semblar tot molt fàcil, però estic sota això. I ja poden venir cucs com aquest d'Utalló. Vols i no t'escoltaria. Benvingut al Tripping Joc. Això funciona així. Des de fa molt de temps, pensar que som aquí. Això funciona així. Tampoc puc fer-hi res, tampoc depèn de mi. Perdoni, m'ho sembla a mi o vostè el que vol és muntar un pis pastera? Pastera? Ai, no, això és una RDB. Una RD què? Una residència domèstica versàtil. Ja, però és que a mi això, la idea aquesta de tenir gent a casa entaforada com rates... Aran, rates no. Que tots som persones, rates no. Ja, Però sí que entenc que és una decisió complicada. sí. Mira, posa-la amb el cor. Posa-la amb el cor. Jo sempre recomano que escoltem el petit neoliberal que portem. Com? Sí, mira, tu escoltes i tot es solucionarà. Necessites els diners, oi? Sí. Doncs, Això funciona així. Des de fa molt de temps, pensar que sóc aquí. Això funciona així. Tampoc puc fer-hi res, tampoc depèn de mi. 1, 2, 3, Hola, hola. Ai, espera, fes això així, que no m'acaba el telèfon. Sí. Ara millor. Mira, t'ho explico, vale? Mira, els teus pares, pobrets, em van entregar les seves últimes voluntats i jo te les entrego a tu. Gràcies. De res. I aquesta història va agafar un gir inesperat. Perdoni, senyoreta, però és que aquí diu la platja... Guarari, que gran és preciosa! Mira, t'ho explico. Aquí posa que els teus pares, pobrets, volen que els portis i llencis les seves cendres en aquesta platja. Això de Nova Zelanda és preciosa, Aran! Vas bé? Sí, és una broma de les seves, no? Si és una broma oficial! De què rius, Aran? No t'entenc. No ho penso fer. Ah, doncs tu mateix, Mira, aquí tens les dues cendres, les teves urnes, i el teu càrrec de consciència. Que no ho penso fer. Ah, espera-te! I un VHS! Un VHS? Però què hi ha aquí? Aquí, el vídeo! Quin vídeo? Ai, pues no ho sé, Rollato, no l'he mirat, és per tu, no per mi. Perdona, Sí, fes. Notaria? Ai, ja t'he d'explicar una cosa? Aran, fes-ho per nosaltres. Ja torneu a ser aquí, Mira, es veu que sí. No era un somni. Esteu bojos! Diu el nen que parlava amb els morts. No vull que em feu xantatge emocional, I menys un que em morts. Ja, Perdona, no ens pots deixar aquí com dos ànimes en pena. no. I a més, pensa a la platja Guararic i tu no saps el sol que hi fa allà. I escolta, t'anirà bé una mica de sol, Aran, a la cara. Fas molt mala cara. Esclar que faig mala cara, mare! Ai, Aran, que m'has dit alguna coseta? No, estava parlant sol. Ai, perdona, un segon, ara estic per tu. Sí, Bueno, sí. tia, el que et deia, que els dos alhora, pobret! Sarria! Això ens va costar un pico. Escolta, Aran, rei. Què? Com l'últim favor. T'ho demano, mira, com la teva mare, feta pols, literalment, rei. A veure, fes-ho per nosaltres. Ets el nostre fill, no? Per vosaltres. Com un últim favor. Vine, que t'explicaré una cosa. Va. M'esteu demanant que agafi les vostres cendres, que me'n vagi a l'aeroport, amb el que m'agrada a mi agafar avions, agafi un avió, me'n vagi a Nova Zelanda, me'n vagi a la platja Guararic, com es diu aquesta platja? Guararic, i agafi les vostres cendres de ciència, però... Que us heu tornat bojos! Què faig amb els deutes i amb el karaoke?
Una cosa, nosaltres no pensàvem morir-nos tan joves. No, està tot molt improvisat, Aran. Ja. I a més, no l'amaguis, no. Què hi ha en aquest vídeo? Quin vídeo? Aquest vídeo, Salvador. Res no hi ha. No hi ha res. Aquest vídeo, quan surtis agafes i mira, tu fots a Marc. Mira, el que més il·lusió ens fa a la teva mare i a mi és descansar a la platja de Guarariqui. D'acord, ho faré, però amb una condició. Quina? Després desapareixereu i em deixareu en pau. Entesos? Tracte fet. I agafaré totes les vostres coses i les fotré al Wallapop. A veure si així trec algun caler. I després em vendré el puto karaoke, no em pensis que me'l quedi, I, si us en recordeu, tinc una promesa a Chicago que m'està esperant perquè m'haig de casar amb ella, saps? La Nora. Te recordes de la Nora, oi? Sí. Tens un rotllo, xaval. Escolta'm una cosa. El que tu vulguis. Però el que tu vulguis, El que tu vulguis. És el que sempre havien de dir, xate. Vaja bé. El que tu vulguis. Ma mare va necessitar estar morta per pronunciar per primera vegada a la seva vida aquestes 5 síl·labes. El que tu vulguis. Bueno, adeu, Adeu. Ai, perdona, Aran. Un client que m'estava dictant les seves últimes voluntats. Ja. Creu que és molt pesada la gent quan s'ha de morir. Tu creus? T'ho dic que en sèrio que sí. Ja. Bueno, necessites alguna coseta més així petitoneta o ja estaria ratllató? Crec que vaig servit, Sí, bueno, mira, doncs això és per tu. Això també és per tu. Ja. I això doncs m'ho porto jo. Vinga, Aran, a reveure, gràcies! Adéu. Hem guanyat, Aran, hem guanyat! Visca! Em veus bé? Sí, perfectament. Ara ningú parla de res més, ara tinc una entrevista amb la CNN. Tu no els hi records de part meva. Escolta, Aran, necessito que parlem, m'estan passant un munt de coses. Ja, Nora, jo també t'he de dir que... Què? Sí, Ballant al Moixiganga. sí, Ostres, Aran, i ara has d'anar a la platja de Guarariqui? sí. Entre que vaig i torno tardaré una setmana i mitja. Com puc? Ja, Ho sento, Aran. Nora, no et preocupis. Aran! Ostres, et Nora, perdo, que em sents? et perdo, Aran! Ei, vaig notar com tota aquella alegria de cop i volta es transformava en una broma de mal gust. Aran! Nora, que em sents? Necessito que parlem. Tinc ganes de veure't. Em veus bé? Jo sí. Ara t'escolto. Va, digue, què passa, Nora? Què? Que dius que t'estan passant moltes coses, però quines coses t'estan passant? Ara, mira, agafo un vol i vinc a Barcelona, vale? I parlem amb calma. T'estimo. Està allà! Vaig intentar trucar-la diverses vegades, però... Merda! I quantes hores dius que dura el vol? Dura moltes hores. És A veure, quantes? Explica-te. Barcelona, Istanbul, Istanbul, Kuala Lumpur i Kuala Lumpur, Auckland. En total, més o menys, unes 23 hores, 35 minuts i 43 segons. Ai, que bé, ara, però si podràs dormir tot. Ja, però és que a mi em fa pànic volar. No m'agrada volar. De veritat, Jo no sé com t'aguanto. Obre la boca. Que obris la boca. Vale, té. Aquesta te la prens abans de que surti el vol. I veu aigua que així tragues, també te va bé la pastilla. Ja veuràs que serà el viatge de la teva vida. Gràcies. Ho estàs fent molt bé, Aran. La Sofia i en Salvador estarien molt orgullosos de tu. Tu creus? Oh, i tant. I va, agafa les coses que arribaràs tard i el que et faltava perdre el vol ara. Sí, Anem. Ens veiem a la tornada, Aran. Sí, moltes gràcies per tot. Vol facturar alguna cosa més? Faltarien els pares. Passaport, sisplau. No, fixis. Ah, Ja. vol facturar-los? Preferiria no fer-ho. Ui, vol pujar-los a l'avió? Sí, esclar, sí, potser sí. Un moment, sisplau.
Em sap greu, però haurà de comprar 2 bitllets més. 2? Però si m'hi caben a la falda. És la normativa, però gràcies per contactar amb nosaltres i restem a la seva disposició. Perdoni, però si compro un bitllet, els puc pujar i seure al meu costat? 2 bitllets. Vaja, només queda un seient lliure, per tant, només podrà pujar un dels seus pares. Però com vol que triï entre la meva mare i el meu pare? Oh, un seient, una urna, triï. Que no ho puc fer, això? Que no m'ho perdonarien? Vinga, doncs, no sé, doncs miri, saps? Però com vol que els barregi? Però si són molt seus. No puc fer-ho, això. Un moment, sisplau. Ai, vaja. I a més, vostè i la urna hauran de seure separats. Un moment, què penses fer? No és que ho vulgui fer, és que m'hi obliguen. Que ens deixes aquí? No, però us he de barrejar. Com barrejar? Què vol dir barrejar? Barrejar, les cendres juntes. Això no ens ho pots fer? Per què? Per què? Quin fàstic, caram. Dona, que un fàstic, no? A veure. Estàveu casats, éreu la carn d'un amb la carn de l'altre. Per què no puc barrejar les cendres? Perquè això no és la carn d'un amb la carn de l'altre. Són les cendres d'un amb les cendres de l'altre. I què voleu que faci? Vols que vagi a parlar amb aquesta dona? Ai, mira, m'han donat una pastilla i estic com mig marejat, no ho sé. És que, saps què passa? Que no sabem què passarà si ens barreges. Ningú no ens ha explicat això. No ho sabeu? No. Ho voleu saber? No. Doncs ja no ho sabreu. 2, 3, 6, 7, 10, 5, 8, 9. Papa, vas amb la mama. Ui! Molt bé, ara passiu tot per l'escàner. L'urna també? Em sap greu, però el reglament és clar. És clar. No hi ha cap precepte que l'empari. Em sap greu decebre-la, però no sé de donar un avió, Guardin les ansietats, els acudits hacia el pastor. No, els pares no, Els pares per dins de l'escàner també han de passar. Em sap greu, però no tinc temps per explicar-li què ha passat. He tingut una setmana, diguem-ne un xic, desconcertant, ho he de fer per tancar. Sé que així marxaran, ho he de fer Ho has de fer per tancar. per tancar. Sé que Saps que així així marxaran. Miseria, rancúnies, veïdes, obertes, ni mostres al nas, ni tampoc espinetes, de trets, de mentides, paraules no digues, les peces que vols de xaquera l'hauràs de llançar. Perdoni, què acaba de dir ara mateix? El pes del que vols deixar enrere l'hauràs de llançar. El pes del que vols deixar enrere l'hauràs de llançar. Sóc aquí per un cop i per sempre acabar amb un antic joc. Sóc aquí disposat a vèncer una absurda aparició.
però em semblen tan reals. Però em semblen tan reals. I volaran, i notaran, com el motor explosionen i cauran, i cridaran, i parlaran contra el xocaran. Perdoni, vostè s'ha dit el mateix que jo? I tant que sí! Ah. Sóc aquí, tinc la veu tremolosa i un gat a dins del cor. Tanco els ulls i desitjo amb urgència despertar d'aquest malson. Però em semblen tan reals. Però em semblen tan reals. Aniran i parlant, tirant, sepulturant, guanyats per fer-los cas. Bona tarda, en nom de la companyia Catàstrofe Aèria, el comandant Artur Volències i tota la tripulació els donen la benvinguda a aquest vol al fons de l'oceà Pacífic. I volaran, i notaran, com el motor explosiona i cauran, i cridaran, i parlaran contra el xocaran. Aniran i volant, tirant, sepulturant, guanyats per creure's un viatge inexplicable al cul del món, centres que parlen, dos espectres dins d'un pot que tens prou prova d'estar tornant. Però em semblen tan reals. Del món, centres que parlen, Però em semblen tan reals. Welcome to New Zealand! Semblen tan reals. Aquí dins del meu cap em semblen tan reals. Em semblen tan reals. Attention please. Welcome to New Zealand, Auckland International Airport. All passengers are asked to bring their passports and luggage through security control. Thank you. No li facis ni cas. Jo no hagués començat mai la història per on l'ha començat ell, perquè és que és ridícul fer-ho així. Però sí l'hauries d'haver vist. Jo no sabia si riure o si plorar. Havia contractat un guia turístic. No hi era. Volia trucar a l'empresa per demanar explicacions, però el telèfon no existia. El lloc que havia reservat per dormir? Pobret, però si semblava un gosset perdut. I aleshores, esclar, algú havia de salvar-lo. Jo aquell dia havia anat a l'aeroport per acompanyar a una amiga meva. I aleshores... Merda, hòstia, merda! Que estàs perdut? Aquesta va ser la primera frase que em va dedicar. Molt premonitòria, per cert. Que estàs perdut? Em faig cara, oi? Sí. Però, escolta'm, això no és l'aeroport d'Auckland? Sí? I com és que m'has parlat en català? Ah, per com vesteixes. Sí, no ho sé, pel teu posat, per com mires... Segur que ets català de classe mitja alta. Gironí? No. No, espera, no m'ho diguis. Tarragoní? Tampoc. No, espera, a veure, les meves... Barceloní. Sí. I tens carrera universitària. Sí. I t'agrada el futbol. Sí. Ets un tòpic amb potes. Aquí ja el vaig deixar flipat. Molt de gust. Què busques? El primer contenidor ja ets els pares. Però no, li vaig dir, necessito anar a la platja Guarariqui. Doncs està bastant lluny. Necessito algú que m'hi pugui portar. Però que no tens cap guia? Li vaig explicar tot. Ostres, t'acompanyo en el sentiment. Ja. Ningú et prepara per un cop tan fort.
Què? Sí, per un cop tan baix. Com? Res, que em sap molt de greu, de debò. Ja, gràcies. No ens hem presentat. Ara, Laia. i així és com a la meva història apareix un nou personatge, la Laia. No t'equivoquis. Ets tu el que va aparèixer a la meva història. No es pot saber d'on surts tu. D'on surt tu? Pregunta incorrecta. Per què? La pregunta mai no és d'on surts. La pregunta és de què estàs fugint. Ets una fugitiva? Sí, esclar. I tu també. Jo no fujo, jo vinc... Tots fugim. Ah, sí? Sí, contínuament. Però fugir d'algú vols dir? D'algú? Però què et penses? Que això és una pel·lícula? No, Aran, és bastant més senzill. Jo fujo de les veus que al meu voltant dissenyaven vides que dient-me que era gran em van fer petita. Laia, ets única entre tants, l'escollida, bla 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 bla. Laia, faràs el que voldràs perquè brilles, bla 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 bla. Ja se't veu de lluny que el futur t'està esperant, que el teu destí guardat per tu ets tan especial. Bla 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 bla. Jo fujo d'una Laia que em van dir que apareixeria d'un fracàs sense un intent, una expectativa. Com es reconstrueix un cor fet a ligues, bla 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 bla. Comença a parlar d'una tristor que et domina, bla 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 bla. Ja s'agafa el puls, com desapareixen les quan sembles a una part de tu, com els nens de nou. Bla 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 bla. Bona tarda, en nom de la companyia. Segona oportunitat. El comandant Carles Esperança i tota la tripulació els donen la benvinguda a aquest vol i esperen puguin començar una vida junts ben aviat. Soc jo, la que escriu el meu destí. Soc jo, la que escriu el meu destí. La que escriu el meu destí. Vaig decidir acompanyar-lo a la platja, tot i que estava bastant lluny. Però crec que vaig decidir fer-ho per dos motius. Primer de tot perquè no tenia res millor a fer. I segon, perquè el mirava i em feia llàstima. Anava carregat com una mula, desorientat com un nen petit. Ah, i no em parava de preguntar. Laia, saps si avui és joconament? Un quadre. Espera, hi ha mosquits a la platja aquesta? No ho sé, Aran. Ja. Voldràs fer turisme? No. I vam arribar-hi de nit a la platja i, esclar, doncs no s'hi veia res. Oh, però, Laia, i els famosos estels? Aran, està núvol. Ah, ja. Vaig aconseguir una espècie de cabana. Res, un sostre amb 4 parets. I per dins estava tot com ple d'andròmines, super desendreçat, amb pols per tot arreu. I de cop... Res, no hi ha wifi. Oh. Què és això? No sé, un Hòstia, missatge dels meus pares. L'havíem oblidat! Sí? Ja la miraràs a Barcelona, Aran. I l'has vist? No, encara no. I per què no? No sé, m'han passat tantes coses últimament Ja. que havia oblidat que tenia la cinta. Hosti, jo juraria que aquesta noia... Per què no la vam cremar? La cinta, Sofia. Però a veure, no te'n mors de ganes de veure-la? No. Doncs, ara que ho dius, sí que tinc moltes ganes de veure-la, sí. Clar! A veure, un moment, segur que per aquí ha d'haver-hi alguna cosa per poder-la veure. Espera un moment...
Si no haguéssim trobat aquest reproductor, les coses haurien anat d'una altra manera. De veritat, És que la conec d'alguna cosa. Buscava amb tanta atenció que semblava que la cinta fos seva i no meva. Calla. Mira! Sí, hi ha un reproductor aquí. Però d'on l'has tret? No ho sé, estava aquí, està ple de pols, Vols dir que funcionarà? No funcionarà. Laia, tens tota la raó. L'hauria d'haver vist abans, aquest vídeo. Ara t'ordeno, No sents a vegades com dins del teu cap, com una música celestial. Que... No, res, no. Mira. Mira. Funciona, no? Sí que funciona. Però es veu com una... No, es veu com una mica borrós, no? No es veu res. A veure, no. Mira-ho tu, perquè s'ho he posat malament. A veure. A veure. No, però sí, dóna-li aquí. Sí. Ara. Sí. Ara ja es veu. Sí. Ui. Va, que ja grava, vaig carregadíssim de ginebra. Va, mira càmera. És que em fa vergonya, ara. Escolta'm una cosa, recorda-te'n després d'enviar-li això al notari. Que sí? Ho faràs tu, no jo, Ho faré jo? Va. Sí? Va, que ja grava. Va. Aran, si estàs veient aquest vídeo, és que nosaltres ja no hi som. Aquest vídeo igual el veu el 2050, ho has pensat? I el 2050 podria ser que ell tingués la nostra edat. Però què dius? Tu i jo no morirem mai. Clar que no, com pot ser? A tu i a mi ens hauran de matar. Tira, que després dius que sóc jo la que m'acolla. Perdó. Aran. Mira, fill, ja sé que a vegades no hem fet les coses massa bé, però ho hem fet tan bé com hem sapigut. Que ningú t'enseny com és això de ser pares, Aran. No, si no ho hem sapigut fer millor, perdona'ns. A vegades, a qui més estimem és a qui menys cuidem. Seran cursis. Què dius? Però si és preciós. Sí, preciós. Què has dit? No dic per res. Deu estar mirant la pantalla amb un pam de boca oberta. Ho fem? Va, fem-ho. Aquest missatge s'autodestruirà en 3, 2, 1... Ja reconeixem que és de covards dir-te això tants anys abans, quan tu no ens pots entendre. Que estrany que se'ns fa veure un homenet corrent per casa i abans. Ara falta veure si l'internet, si sabem llegir qui és, si entenem el més difícil. Han passat els anys, digues, t'hem fallat o no, vam saber ser uns pares normals. I ens vas venir tan gran, vas canviar-ho tot. Jo mai sabia res, però em feia sempre el fort. Jugava les palpetes intentant Ostres, aquests són els teus pares? Sí, noia, sí. No pot ser. Ella era la meva psicòloga. Què? T'ho juro. No. Sí. No, m'estàs vacilant. No. Meravellosa, Sort en vaig tenir d'ella, si no ara mateix jo no estaria aquí. La mare que em va parir. Exacte, la mare que ens va parir. Vols que el tornem a veure? Sí, espera, que trec la cinta i me la menjo. No. Doncs ara que jo el menjar no tenim menjar, I haurem de dormir aquí. Si vols demà anem a la platja i tornem. Si per mi fos, Laia, hagués llançat les cendres a qualsevol escombraria. Ja el podria haver vist a Barcelona, aquest vídeo.
No, per què? Aleshores jo no l'hagués vist mai i no hagués sabut qui són els teus pares. Aran, segur que hem hagut de coincidir alguna vegada. Tu creus? Home, si som gairebé del mateix barri. Ja, però jo de seguida vaig marxar. Tu saps les possibilitats que hi havia que fossis de Barcelona i que coneguessis els meus pares? No, és que és impossible. És que és com si ens haguessin posat expressament. Aran, però tu no hi havies anat mai al Moixiganga? Jo, al Moixiganga, sóc al·lèrgic als karaokes. Però mai? Bé, sí, una vegada, i ja saps com va acabar. Ja. Saps? Gràcies a la teva mare, jo vaig aconseguir treure'm la tristesa de sobre. I ho vaig aconseguir cantant. Jo levitava quan cantava, era tan feliç. I aleshores doncs vaig aconseguir enredar un grup d'amics i... Aran, m'hagués agradat molt veure't al Moixiganga. La meva mare era molt bona arreglant la vida dels demés, però la seva... Bueno, però això passa a tot arreu, no? Sí? Doncs a casa meva encara més. La meva família tampoc ho és, de perfecta. Ja. De fet, les famílies perfectes fan por. Segur que tenen un parell de cadàvers amagats al congelador. I... Saps què somiava jo, algunes nits? Què? Somiava... És igual. Tu què somiaves? És igual. Jo somiava moltes vegades que em despertava de matinada. Sí. I que amb un encenedor cremava casa meva, sencera. I aleshores, doncs, sortia corrents. Sortia corrents cap al bosc. I quan arribava, em quedava mirant entre les branques dels arbres com s'enlairava el fum. I aleshores em despertava. Somiaves en cremar casa teva i córrer cap al bosc? Sí, semblo boja, no? No. Saps què em passa a mi a vegades? Què? Que des que els pares van morir els veig. Ah, veus morts? No s'ho he sentit. Sí, i són molt pesats. És normal, que els vegis. Ja. La propera vegada dona-li records a te mare. Oh, i tant, de part teva, sí. Al·lèrgic als karaokes. Però si va de conya per desfogar-se. Que no t'agrada cantar? Bé, dona, una miqueta, però a partir del segon gin tònic, Abans no. A veure, i doncs, si no sorties de festa al Moixiganga, per on sorties tu? Ja t'he dit que jo no em movia gaire. Algun cop és veritat que havia anat a l'Ovella Negra. No. Què? Què em diràs? Doncs en sèrio? Sí. No pot ser. Què passa? Jo era cambrera de l'Ovella Negra. Va, ja, prou. Què dius? Segur que t'havia servit alguna birra alguna nit. Mentre t'odiaves secretament. Odiaves els teus clients? Cada dia, a cada minut. Si haguéssim coincidit ho sabríem. Ah, sí? Sí. Per què? Perquè jo m'hauria fixat en tu. Són ben tontos, Sí. Sí. Tu... Jo... Què? Res. Així que, doncs, has barrejat els teus pares en una urna? Sí, m'hi han obligat a l'aeroport. Ja, que maco. Segur que els fa molta il·lusió. No et creguis. Què passa? No ho sé, suposo que res. En què penses? En què no et deixes anar? Tu es pots saber què et penses, no pots entrar dins del meu món. Senyalant a un altre lloc, no he demanat conèixer-te, ni t'he somiat ni un sol segon. No em faràs seguir-te el joc, què hi fas aquí? Espera, D'on has sortit? tu creus que pots? Creus que pots aparèixer i com si res, com qui no ho sap marxar demà, Fugir de cop sense fer estrany, sense fer estralls. emprendre el vol. Ets la idea que de sobte va ballant pel subconscient. Ets la idea que m'esfondra per un nou començament.
ballant pel subconscient. Ets la idea que m'esfondra per un nou començament. I ara digue'm tu, Ara digue'm tu si vius, si vius a dintre seu. digue'm si tens nom. Ets la idea Que de sobte va ballant pel subconscient. Ets la idea que m'esfondra per un nou començament. Ets la idea. Diuen que la felicitat de la nit anterior és directament proporcional als remordiments de l'endemà al matí. Bon dia. Bon dia. No era ben bé així, però... Has dormit bé? No. Vols que anem a la platja? Va! No ho sé, Laia. Em sentia una mica culpable. Ai, deixa-la estar. No. Ja torneu a ser aquí, eh? Vau desaparèixer molt ràpid després de veure el vídeo. Ja, però és que ho hem vist tot. Ara, ho hem vist tot. Com que tot? Què tapes? Què és el que t'amoïna, fill? No ho sé. Res, suposo. T'amoïna haver dormit amb la Laia en vez d'amb la Nora? Sí, no em feu tantes preguntes. T'agrada molt, oi, aquesta noia? Sí, suposo. A mi també m'agradaria. El què? Com que el què? Anar a la platja? Ah, T'agrada més que la Nora? no ho sé, no la conec prou. Home, normal, a veure si no hi has estat mai. Però no et preocupis, Anan, eh? Veuràs que t'encantarà. Veuràs uns paisatges que no has vist en la vida i pensaràs, com pot ser que jo estigui en aquest planeta i jo no ho sapigués? Li penses dir a la Nora? Ho he de fer? Aran, no sé, jo no sé si ho faria. El què? A veure, Aran, el que has fet pels teus pares està molt bé. I d'acord, pel que m'has explicat algunes vegades, doncs potser no us heu acabat d'entendre prou. Però, saps què passa? A vegades és difícil estimar quan s'estima massa. Què dius? Que aquesta li vaig dir jo! També en Manuel Kant! Aran, Digue'm. què et passa? Estàs incòmode pel que ha passat aquesta nit o...? Incòmode? No, gens incòmode. Ja, No. ja. I tu? No, jo no. Vols que en parlem? No ho sé. Tot aquell matí se'l va passar capficat. Només parlava en monosíl·labs. Sí. Jo també volia dir-li alguna cosa, però no em vaig acabar d'atrevir. I quan vaig voler fer-ho, ja era massa tard. Doncs ja hem arribat, és aquí. Sí, és aquí. Era il·legal abocar cendres en aquell paratge, però... Vols dir unes paraules o resar o alguna cosa? No. No? Vale, doncs jo ja... Sí. I ara, quan llenci les vostres cendres, desapareixereu per sempre. Això és el que ens han dit. Això és el que vols, no? Ara ja no ho vull. Ara n'has de ser fort. Us trobaré molt a faltar. Nosaltres. Sí? Diré una de molt fort ara, però no me la tingueu en compte, val? Salvador, no te'n vagis, va, vine. Fem una abraçada, va. L'última. I quasi que la primera.
Som-hi. Així ja no us veu. I tant que us veia! La cago, no! De Marcus, vam! Fins a Nova Zelanda, m'heu fet venir. Fins a Nova Zelanda, Això és que no ho hem entès bé. Mira, tu creus? N'estic fins al capdamunt dels funcionaris. Ja. Ens enreden. Uns es diuen una cosa, uns altres es diuen una altra. Ja. És que, perdona, no sabem com funciona encara això d'estar morts. Ho sento, fill. Però et prometo, Aran, que ara mateix anem a buscar el primer funcionari que trobem, demano un llibre de reclamacions i el d'instruccions i que m'ho expliquin bé. T'ho prometo. Aneu. Doncs ja està, no? Sí, ja està. I ara què? Te'n tornes a Barcelona o...? Sí. I després ja veurem. Tu què faràs? No, jo em quedo. Tampoc hi tinc res a Barcelona, no? Ja. Et preguntaràs per què no vaig dir-li que per mi podia quedar-se. Et preguntaràs per què no vaig dir-li que anava a casar-me. Que no respons? Com? Pensava que no la tornaria a veure mai més i volia estalviar-me el melodrama. Ara t'estan trucant. Ah, sí. Un moment, Tres trucades de la Nora. Un missatge. Diu que torna demà passat a Barcelona. Però... I jo acabava de fer... No tenia pensat explicar-li per telèfon el que acabava de fer. De fet, no tenia pensat explicar-li. Em vaig limitar a contestar-li amb un... un puny i un cor, per no aixecar sospites. Però què coi volia? Vaig estar tot el viatge de tornada a Barcelona pensant i donant-li voltes. I aquí és on entra en Simon. Simon! Un noi que feia pràctiques del bufet amb la... Nora! Simon! Només l'informa. Simon! Soc jo! Un carica va a la cor. Soc jo! El becari que sempre era prop. Soc jo! A la història apareix un poc, però cap giro tot. Bla, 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 Nora! Potser vam treballar massa nits. Simon! Potser vam fer-ho molt colze a colze. Nora! Potser vam relliscar com un vent. Potser dir-li accident és just per perdre el compte. Simon! Potser ja no era tan innocent. Nora! Potser ja no parlem de tot un dret. Simon! L'expliquis i ja està, aquestes coses passen. Simon, no vull saber per què és que passés. Bla, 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 no pot ser. I ara què fas? Tu ja no vols veure, no pot ser. Per anar endavant hi ha cops que estan enrere. Ara també és un error. Perquè l'Aran no t'hauria fet feliç. Vaig embarcar en aquell avió amb una sola idea. Jo sóc la que escriu el meu destí. Però com li penses dir una cosa així? Pobre Aran, que s'acaben de morir els pares. No pots fer, Sonora. Com creus que s'ho agafarà? Fes el favor de calmar-te i recapacitar. Bona tarda, en nom de la companyia Jornada Esperada, el comandant Miguel Villamarrón i tota la tripulació els donen la benvinguda a aquest port amb destinació Barcelona.
Benvinguts a l'aeroport Josep Tarradellas, Barcelona, al Prat. Espera que arribin els espaires i bosses de mar més controlades per a la seva seguretat. Gràcies. Em sap greu, Aran. A mi també. Com que no sabia on portar-la, vaig pensar que podríem anar al Moixiganga i així poder parlar amb calma. Anem al Moixiganga? Vale, Sí? sí, em sembla bé. Sí, te l'ensenyo. Que feia fred a Chicago? Sí, bastant. Ja. Sí, de fet nevava. Ah, nevava, ja. Sí. Aquí neu no, eh? No, ja veig que fa bastant de sol. Sí. No t'hauràs portat roba d'abric, no? No. No, ja. Mira. Això és el Moixiganga. Aquest és el famós karaoke. Ei, però demà firmaré les arres i un problema menys, eh? Però se sent soroll, no? Ara que ho dius, sí que se sent. No ens hem casat encara, eh? No és per això. És perquè avui celebrem un naixement. No, perdona, un renaixement! De qui? Del Moixiganga! Com? Perquè entre tots ells, entre tots els amics i veïns del barri, hem fet un mercami i l'hem salvat! Visca! I saps amb qui firmaràs les arres demà? Moixiganga! No entenc res. He fet un parell de trucades a l'Isidre i m'ho ha deixat tot ben enllestit. Quin Isidre? Quina caixa? Parlem! No! Quina festa, no? Sí, t'ho juro, Nora, que no en tenia ni idea. Bueno, jo volia dir-te que... Un moment, és que he vist una cosa ja que haig d'anar a comprovar. Sí, un moment, Nora, un moment. Què hi feu aquí? Mira, hem sentit música i li he dit, què, Salvador? T'animes? I ja ho veus. Per què no estàs content que hem salvat el Moixiganga? Sí, en veritat sí, però no us veu ningú més, oi? Ara no, que estem al mig de la cançó i l'hem assajada molt. Ara ve un tros que és per morir-se! Estàs bé, Aran? Vols que et digui la veritat? Mira, jo no sé com dir-t'ho. Ja, Nora, això també t'he de dir que... Aran, mira, tant de bo no necessites les paraules perquè m'entenguessis. Perquè al principi entre tu i jo no calia ni parlar. Però tot això dels teus pares, Aran, és que m'ha deixat fora de joc. El viatge, el judici, i és que no sabia on era jo a la teva vida, saps? No sé, he estat pensant, m'he vist fent gran, fent-me vella al teu costat i... Mira, Aran, la veritat, m'he posat molt trista. Però perquè no sé si és el que vull, m'entens? No vols que ens casem? No vols que ens casem? Aran, tu m'escoltes quan et parlo? Sí, Nora, t'escolto. Dius que no saps el que vols, però saps el que no vols, oi? Sí. Ja. Ho sento. No et preocupis, està bé, no passa res. No, sí que passa. Nora, que no passa res. No, Aran, que sí que passa. Nora. Mira, jo volia que fossis l'home de la meva vida. Sí, clar. Jo sé que aquestes són ferides que ens posen al cap, però de veritat, Aran, és que quan et vaig conèixer... Et vaig caure molt malament. Molt, però i després què? Després va ser l'hòstia. Com rèiem. Sí. Mira, Aran, no vull fer-te mal. Vull que siguis feliç, però de veritat és que jo també vull ser-ho. Necessito estar sola. Vaig dubtar per un moment si d'explicar-li la veritat o no, però no em vaig atrevir. Vols dir-me alguna cosa? Vaig ser un covard, ho reconec. Sí, Nora, que jo no vull posar-t'ho difícil tampoc. I atenció, perquè la frase que ve a continuació té tela. Nora, jo també vull que siguis molt feliç. Oh, gràcies, Aran, pensava que això seria un drama. I ho és, és un drama, de debò que és un drama. De fet, per dins estic mort. I els morts a vegades costa que marxin, saps? Queden aquí enganxats, enganxats i tu vols treure'ls. Estàs en xoc, Aran. Sí, Ja. sí, una mica sí. Bueno, sort. Que vagi bé, Aran. Igualment, Nora.
No pateixis per la Nora. Se'n va tornar a Chicago. Sí. I em va explicar que al cap d'uns mesos havia conegut un noi, un tal Simon. No sé per què, però crec que l'havia conegut abans, aquest en Simon. Vull estar sola. És el meu eufemisme per dir, crec que puc trobar algú millor que tu. Però vam ser amics amb la Nora, No tothom pot dir el mateix. Em va convidar al seu casament i tot. Crec que li faria molta gràcia saber que és una de les protagonistes d'aquesta història. A veure, tan bé que ho fas a la feina i tan malament que ho fas amb les parelles. Mireu, sabeu què? M'he acostumat a vosaltres i em feu companyia. Ja, però hem de marxar. Per què? Perquè no podem quedar aquí? No funciona així, això. Ja, però si esteu morts no teniu res millor que fer. Tens trobat un funcionari? No. Una funcionària... Això ho canvia tot. Clar, que ens ho ha explicat tot molt bé. Ja. Ens ha dit que, bueno, que a partir d'ara... Ja no... Doncs que a mesura que va passant el temps, a mesura que van passant els anys, cada cop anirem vinguent menys. Ja. I és així, és natural. Al final... Doncs ja te'l pots imaginar. Ja. Trobarem a faltar. I jo també a vosaltres. Molt. Esteu muntant un drama ara per no res? Ara no cal que ens abracem, que ens hem abraçat abans. Va, veniu aquí, home! Quina nen. I se'n van anar. No per sempre, Tornaven de tant en tant. De fet, no van marxar definitivament fins que no vas arribar tu. Jo? Sí, tu. Va, puja. Vinga. Aquí. I així més o menys és com acaba aquesta història. Prou, Bobet. Què? Ja està? Sí, ja està. Quan va marxar? Els avis van marxar quan tu vas néixer, filla. Es vau acomiadar? No, ells això dels comiats no els agraden gaire, no. Per què van marxar? Perquè la vida has de deixar anar. I acaba així el conte? Sí, acaba així. No ho entenc. Mira, carinyo, va, porto tota la nit intentant que dormis. Estira't. Sisplau, va, tanca els ulls, Ulls tancats. Va, que jo tanco el llum. Vinga. Espera. La història acaba quan marxa la Nora o quan marxen els avis? La història acaba ara, a dormir. No, t'has saltat un tros molt llarg, papa. Ja. Molt gros. I després de la festa, què? Va continuar el buxiganga? Sí, va continuar. I què més? Res més, fi. Com que fi? Fi, dient, ja està. I quan va tornar a aparèixer? Va tornar a aparèixer aquí. Qui? Jo? Jo vaig aparèixer quan el teu pare menys s'ho esperava. Ja hi som. I com va anar, papa? Ah, mira, així, ara t'ho fem. Vinga, No, Laia! Laia, que estava a punt de dormir-se! Ara la teva mare vol fer el seu flashback. He fet un llarg viatge per poder-te explicar el que he descobert gràcies a tu. Sóc jo, petita cicatriz que presca quan fa mal. Vol dir que el cor és després de tant de temps podem parlar d'hiverns i nits, podem parlar d'amor i desig, podem parlar d'un gran rugit que sempre l'aventura comença per un sí. Ets tu. Ets la idea. Trossets de 1000 cançons Que de sobte que no tinc clar per què va campant m'enrampen tot el cos. del subconscient.
després de tant de temps. Podem parlar d'hiverns i nits. Podem parlar d'amor i desig. Podem parlar d'un gran rugit que sempre l'aventura. Podem parlar d'hiverns i nits. Podem parlar d'amor i desig. Podem parlar d'un gran rugit que sempre l'aventura comença per un sí. Com és que has tornat? Perquè volia veure com havia quedat el Buixiganga. Ah, clar. I perquè crec que podria odiar-te. Era molt pesat el teu pare. No parava de trucar-me, d'enviar-me missatges, de voler quedar amb mi. Quan la teva mare diu pesat, vol fer servir la paraula decidit. L'home més pesat del món. Va, tornem a l'explicar. No. No, que és tard i demà t'has de llevadora. Vinga, va a dormir. Va, 5 minuts més, hi ha coses que no acabo d'entendre. Ja, és que el teu pare és fatal explicant històries. Escolta, què no has acabat d'entendre? Aquests personatges secundaris d'on els has tret? Te'ls inventes? Cada vegada són diferents i fan una feinada. En canvi, la part que t'he explicat jo l'he explicada molt millor, que sí? Prou a les dues, a dormir ja. Quina pena que jo no vegis mai més els avis. No els veig, però sé qui són. Jo a vegades, quan sóc a casa, sento sorolls i passes. A vegades crec que m'estan mirant. Ja et dic jo que no, Vinga, va, bona nit. I quina és la conclusió d'aquesta història? Tots els contes en tenen una. Doncs aquesta no, oi? No, hem anat improvisant. Clar, cadascú fa el que pot, no? Sabeu què? A mi no m'agradaria tenir uns pares normals. No et sabria dir què és conte i què és veritat, però tot el que ho ha explicat, Déu-n'hi-do, quina aventura, quins avis tan guais, quina sort més gran va haver tingut per esmolar. Jo sé que sou aquí, sigueu així com sou. Us vull a tots amb mi, us vull a tots a prop, us vull ben imperfectes, ben estrats. De tot cor, de tot cor. Amics i amigues, esteu a punt? Sí! El compromís que fem a cada dia, com si el tingués a l'agenda el moment de la mort. I canta. Got
és la idea.